40 veïns de Tavernes de la Baidín han aconseguit un lloc de treball gràcies als itineraris personalitzats oferits pel programa d'inserció sociolaboral Incorporat. Este programa, ha financiat amb vora 150.000 euros, provenents de fons europeus, i dut a terme amb la col·laboració de la Conselleria d'Inclusió Social, ha atès a més de 400 ballers i ha oferit un itinerari personalitzat a 176 d'ells. A més, 8 han millorat la seva ocupació i 24 han aconseguit altres fons d'ingressos. Estes dates s'han conegut a la Colenda del taller d'ocupació, revalorització de recursos turístics 3 de Taverns de la Valldigna Digna i del programa d'inserció sociolaboral incorporat, els dos duts a terme per l'Ajuntament de Taverns de la Valldigna. Digna. Estos programes han permès, d'una banda, contractar 13 persones durant un any per a realitzar actuacions en projectes de restauració ambiental i paisatgística en diversos enclavaments d'alt valor ecològic i mediambiental de tavernes, així com en la rehabilitació del patrimoni etnogràfic per a donar-li valor i, per altra banda, oferir itineraris integrats per a la inserció sociolaboral de persones en situació d'exclusió social de la ciutat. A la cloenda ha assistit el secretari autonòmic d'ocupació i director general del Servef, Enric Nondedeu, acompanyat de l'alcalde Jordi Juan i membres de la corporació municipal. A l'acte a més s'ha fet entrega de les titulacions i els diplomes acreditatius als participants en els diferents programes que un increment, a més a més, d'esforç inversor per part de la, de la Conselleria en temes de formació professional eh, de vora el 40%. Passem de 2.185.000 euros a 3.085.000 aproximadament per a fer precisament el que deia l'alcalde, no? tornar-li a la gent eh, que havia estat expulsada de, del sistema productiu per culpa de la crisi la possibilitat de tornar amb més ferramentes, en, la, un, en un diploma, en uns estudis, en una formació i una cosa que jo crec que és fonamental també eh, i que també ha dit l'alcalde no? que és aquesta visió humana, no? de pensar que al final no són xifres, jo doné números perquè és una manera d'entendre'ls, però són persones. Les polítiques actives d'ocupació són un eix principal del govern municipal al llarg d'esta legislatura. I la veritat és que estem molt contents perquè en la Conselleria d'Educació i en la Secretaria Autonòmica del CERBOF hem trobat un aliat. I m'agradaria dir una data objectiva que és una mostra del tot el que estem fent en el que portem de 2017 i pràcticament estem acabant-lo, l'Ajuntament de Tavernes eh, ha invertit pràcticament un milió d'euros en eh, polítiques actives d'ocupació. Ha sigut un taller d'ocupació que la veritat és que està molt bé, molt xulo, hem estat un any, ens ensenyat moltes coses, ho hem agarrat amb molta il·lusió, i realment han fet els projectes com si foren nostres. El secretari autonòmic d'Ocupació ha repassat alguna de les xifres d'ocupació de la comarca de la Safor. Així, segons s'ha donat a conèixer, la xifra d'atur en els municipis de la Safor ha baixat en guany prop del 9%. Així mateix, s'ha remarcat que els programes engegats pel nou servef a Valent Joves i a Experiència han permès que 155 persones aturades, menors de 30 anys, i 160 persones majors de 30, troben una oportunitat laboral en alguna de les entitats locals de la SAFOR. I per, per parlar, algunes xifres de la comarca, eh, dir que ha baixat eh gairebé el 9% l'atur en guany, que hi ha hagut la contractació directa possible de 155 joves en els diferents ajuntaments de la comarca a través del programa de Valem Joves i de 160 persones de més de 30 anys a través del programa de Valem Experiència, més enllà dels quatre tallers que hi, ha, que hi ha en la comarca.